Portem 2 anys estudiant el sistema sanitari català i puc demostrar que és un niu de corrupció i d'opacitat, un forat negre per on desapareixen cada any centenars de milions d'euros. Diu el govern de Convergència que no hi ha diners per pagar la sanitat i que cal retallar serveis, però això és mentida. El problema és que els diners de la sanitat catalana estan sent robats sistemàticament. Estem davant del major robatori de la història de Catalunya. Mentre el govern tanca serveis i abaixa els sous als treballadors, una èlit formada per polítics i empresaris es gasta els diners de la nostra sanitat alegrement, sense cap límit i sense que ningú els controli. Des de la nostra revista hem intentat posar llum sobre aquesta situació. Fa 2 anys vam començar a fer preguntes sobre el funcionament de 2 hospitals, el de Blanes i el de Calella. El que hem trobat és un autèntic escàndol. Un dels nostres reportatges va fer que l'Oficina Antifrau de Catalunya obrís una investigació. Però amb això no n'hi ha prou. Per això enregistrem aquest vídeo, perquè tothom a Catalunya sàpiga l'enorme grau de corrupció que forada el sistema sanitari, perquè el que hem descobert a Blanes i a Calella està passant a tota Catalunya. Per entendre el frau, primer s'ha de fer una mica d'història. Quan Catalunya va rebre les competències per gestionar la sanitat l'any 1981, es va trobar que el sistema públic, que rebia de l'Estat espanyol, només representava el 30% de la sanitat catalana. L'altre 70% corresponia a hospitals d'ordres religioses, entitats caritatives o municipals. Així, la Generalitat tenia 2 opcions. Construir una xarxa d'hospitals o bé aprofitar aquests antics hospitals per posar-los al servei de la Generalitat. Es va triar la segona opció. El tracte era: vosaltres feu la feina i nosaltres pagarem la factura. Aquesta idea va donar lloc a la xarxa d'hospitals d'utilització pública, la XUP, formada per hospitals de titularitat mercantil, consorcis, fundacions, ordres religioses i hospitals municipals. La Generalitat transfereix a aquesta xarxa 1.900 milions d'euros cada any. Uns diners que després són gestionats pels diferents equips directius de manera autònoma. Els hospitals de Blanes i Calella formen part d'aquesta xarxa. Tots 2 estan gestionats per la Corporació de Salut Maresme-Selva. A canvi de donar el servei sanitari, la corporació rep prop de 100 milions d'euros públics cada any. Agafem, per exemple, el pressupost de l'any 2010. Veiem que 67 milions van servir per pagar els treballadors. 1,5 milions són per aigua i electricitat. 6 milions de material sanitari. I gairebé 8 milions per medicines i analítiques. Però no totes les partides són tan clares. Veiem coses com atencions protocolàries, 82.000 euros. Estudis i dictàmens, 232.000 euros. Despeses diverses, 459.000 euros. Com que són diners públics, vam voler saber més detalls. Vam preguntar a l'equip directiu de la corporació: en què es gasten exactament els 82.000 euros de protocol? Aquests estudis que han costat 232.000 euros, on són? Sobre quin tema tracten? Ens podeu desglossar aquestes despeses diverses de 459.000 euros? Xavier Cunill, de l'equip directiu de la corporació, es va negar a respondre. Davant la negativa, van preguntar als seus caps, els alcaldes de Blanes, de Lloret i de Calella. Ells són el màxim poder a la corporació. Aquests 3 alcaldes es reuneixen periòdicament al Consell Rector i allà decideixen on van cada un dels euros que la Generalitat dona a la corporació. L'alcalde de Lloret, Xavier Crespo, actualment diputat per CiU al Parlament de Catalunya, no va respondre. El de Calella, el socialista Josep Maria Jué, va dir que aquestes dades escapen al seu coneixement, tot i ser l'alcalde amb més vots dins el Consell. Josep Trias, alcalde convergent i antic directiu de la corporació, tampoc va voler respondre. Van arribar les eleccions municipals i van arribar 3 nous alcaldes. Vam tornar a preguntar. Romà Codina, alcalde convergent de Lloret de Mar. Josep Marigó, alcalde socialista de Blanes. I Montserrat Candini, alcaldessa de Calella i senadora convergent,
També ens van amagar les dades que demanàvem. Hem enviat correus electrònics, hem demanat entrevistes, hem anat a plens municipals, però ningú dona la cara ni diu en què es gasten els diners. Algú es preguntarà, però si els diners són públics, deu haver-hi licitacions, concursos, coses així, no? La corporació es regeix per la llei de contractació administrativa, però els contractes que no passen de 18.000 euros s'adjudiquen a dit, sense concurs i sense publicitat. Hem preguntat als alcaldes quin tant per cent dels 100 milions d'euros de la corporació s'havien adjudicat a dit. I un altre cop, silenci. Els 459.000 euros de despeses diverses s'han adjudicat a dit? I aquí us preguntareu, home, a banda dels alcaldes, deu haver-hi algú més que fiscalitzi, no? Algú de la Generalitat, del CatSalut, de la Intervenció General? Doncs no. Hem trucat al CatSalut. Hem preguntat si ells controlen el destí dels diners de la corporació. Si poden dir, per exemple, on anaven exactament els 1.500 euros que la corporació es gasta cada dia en formació de personal propi, o els 45.000 euros anuals de l'apartat premsa i revistes. La resposta va ser que no. Ells només controlen que el servei sanitari que es dona s'ajusti al contracte. La funció del CatSalut, ens van dir, no és mirar què fan amb els diners. Els gestors tenen molta autonomia. Ens vam adreçar llavors a la Intervenció General de la Generalitat, qui en teoria fiscalitza les empreses on la Generalitat té participació. Els seus responsables ens van dir que la seva funció no era controlar les factures, sinó que quadrin els comptes. Les dades concretes les heu de demanar a la corporació, ens van dir. Llavors, com podem saber si els 459.000 euros de despeses diverses de l'any 2010 no van directament a l'empresa d'un germà de l'alcalde de Blanes? Com sabem que els 82.000 euros de despeses de representació no han servit per pagar estances a hotels de luxe a Mallorca per als directius? Com sabem si els estudis i dictàmens que van costar 232.000 euros l'any 2010 existeixen? No podem. El CatSalut directament no ho mira. La Intervenció General diu que si no hi ha dèficit i el balanç quadra, no mira ni una factura. I els alcaldes, els únics representants del poble que tenen accés a aquesta informació, l'amaguen. Algú preguntarà, home, el Parlament podrà intervenir, no? Doncs no, no pot. Mireu, un exemple. L'any 1996, una diputada d'Iniciativa per Catalunya els Verds va demanar detalls sobre els contractes que els centres concertats atorgaven a Ramon Bagó, un exalcàrrec convergent i fundador del grup CERS, un conglomerat de 65 empreses. La resposta del llavors conseller de Sanitat, el convergent Eduard Rius i Pey, glaça la sang. No disposem d'aquesta informació, ja que aquests centres no són gestionats directament per la Generalitat. És a dir, ni el mateix Parlament pot saber on van a parar els diners, ni a qui es contracta, ni qui se'ls queda. Un forat negre de diners públics. 2 anys més tard, el llavors diputat per Esquerra Republicana de Catalunya, Joan Ridao, ho deia clarament en sessió parlamentària. Sota el pretext de modernitzar l'administració, s'apliquen formes de gestió privada al model sanitari que s'escapen al control polític i democràtic i no estan subjectes a la fiscalització d'aquest Parlament. Recordeu que fa uns anys Anglaterra sencera es va escandalitzar perquè un diputat havia gastat 2.000 euros per arreglar el seu jardí? Doncs bé, a la Catalunya de les retallades, un grup de persones agafa 459.000 euros, posa despeses vàries i aquí no passa res. Si mirem alguns dels personatges que mouen els fils de la nostra sanitat, la cosa és encara pitjor. Mirem, per exemple, Ramon Bagó. A més d'exalcàrrec i exitós empresari, Bagó pertany a l'empresa pública Consorci Hospitalari de Catalunya,
una empresa pública que ha adjudicat a les empreses de vagó desenes de milions d'euros durant els últims anys. Els detalls d'això els podeu veure al reportatge Ramon Vagó, la increïble història de l'home que es contractava a si mateix amb diners públics. Cal recordar que Vagó, antic alcalde de Calella, va ser el principal impulsor de la corporació, alhora que és un dels seus principals proveïdors. Cuina, menjars, mobles, estudis, informes... Hem preguntat als alcaldes del Consell Rector quants contractes, ha dit, s'han adjudicat a les empreses de Vagó, però no hi ha hagut resposta. En comptes de respondre, fa pocs dies, tots els alcaldes es van reunir a Calella per entregar-li al senyor Vagó la medalla al mèrit del treball i el títol de fill predilecte de Calella, totes unes distincions que se sumen a la creu de Sant Jordi que ja tenia. Un altre personatge és Carles Manté, company de Vagó al Consorci Hospitalari de Catalunya i fins fa poc president de la corporació. Manté va dimitir de manera sorprenent el mateix dia que la CUP de Reus va denunciar un presumpte desviament de fons europeus davant la Unió Europea. Aquest suposat desviament va tenir lloc a l'empresa semipública Innova, on trobem l'empresa Xirota Foods, que havia estat propietat de Manté. Aquesta llista de personatges que s'han enriquit gràcies als pressupostos de la sanitat pública és llarga. Trobem el socialista Josep Abelló, que viu en una mansió a Reus. Trobem a Josep Prat, qui cobrava fins fa dues setmanes 300.000 euros l'any i que actualment presideix l'ICS, tot i estar sent investigat per l'Oficina Antifrau. Tenim a l'actual portaveu de la Generalitat, Francesc Homs, qui va donar subvencions de 240 milions d'euros a la mútua privada L'Aliança, sense conèixer els comptes de la institució. Si teniu interès en aquest escàndol, trobareu un enllaç al nostre web. Molt ampli. Però la qüestió és que, mentre que baixen el sou els treballadors, els directius de la corporació s'han gastat 1,5 milions d'euros en informes en 5 anys. Uns informes que, repeteixo, ningú ha vist. La qüestió és que les dones embarassades de Tossa de Mar han de recórrer 35 quilòmetres perquè les atengui un metge, perquè no hi ha diners per tenir servei de ginecologia a l'Hospital de Blanes. Un hospital on s'han gastat en 5 anys 422.000 euros en despeses protocolàries, sense cap mena de control. La terrible qüestió és que per un costat tenim un hospital com el de Calella, on els familiars han de portar mantes per tapar els malalts, mentre que els seus directius agafen 459.000 euros per despeses diverses que ningú coneix. Volem veure les factures. Són els nostres diners. Senyors alcaldes, ho intentaré una altra vegada.